Et vull donar tot el que tinc. Junta, no facis posar trista la Kotomi. Mare meva, això és massa... Moro. Perdona que t'hagi fet venir tant de sobte. Sí, és massa sobtat. És el mallot de la secció de gimnàstica rítmica, però avui és el primer dia que el duc posat. Fins ara no em veiem cor de posar-me'l. Però d'aquí a 2 setmanes hi ha una competició regional i estic pensant que m'agradaria molt participar-hi. Per això me l'he posat, per solucionar el problema per la competició. Momonari, seràs el primer que vegi els meus exercicis en mallot. El primer? Ha quedat ben sorprès. Em feia vergonya, però el mallot ha sigut l'estratègia més efectiva. Vinga, una mica més i ja l'hauràs captivat del tot. Em pots ajudar a cordar la cremallera de l'esquena? Costa molt posar-te el mallot de l'institut tota sola. Si no et fa res, m'estigo més tancar-me la boca. Que desastre. Perdona. No hi puc fer res, estic fet així. Els cossos de les noies són fatals per mi. Veure mallots, banyadors o... veure una noia despullada de prop em fa venir ganes de treure. No hi puc fer res. No reuneixo les millors condicions del món per estar pel teu problema. Momonari. Molt bé, doncs tu no t'amoïnis que jo et curaré. No escatimaré esforços. O sigui que vés-te preparant, em sents? Em fas una mica de por. Ens en sortirem. Tenim 15 dies fins a la competició. Ens hi esforçarem. Gràcies. Oh, no ha passat res. Però si no els vigilo de ben a prop, es pot crear un ambient massa bo entre ells. Hola, Ami. Oh. Tinc una mica de gana. Us queda alguna coseta? Ami, espera, què passa? Ui. Oh! Què n'he agafat, ara? Com és que l'Ami està de tan mala lluna? Momonari! Doncs mira, allò que et deia... Momonari, que passa res? No, no era res. Anem. Estàs bé? És que només de pensar que m'estàs mirant tinc vergonya i tinc la sensació que se m'escaparan els gasos. I si m'amoïno per això, aleshores l'exercici és un desastre. Encara tenim 2 setmanes. Hem de ser forts, Kotomi. Momonari!
passa? Que estàs pitjor? Estic al·lític. Momonari! Vés a saber què fan aquell parell. No sé pas si funcionarà. Vaig dir que solucionaríem els nostres problemes, però no sé si serà possible. Hola! Què carai li passa a l'Ami? Ja falta una mica menys. Sí, avui m'hi esforçaré més que mai. Ben dit, jo també. Sí, has de ser fort. Sí. Aguanto. Espera un moment. He de parlar amb tu. No puc, tinc pressa. Últimament has estat evitant en Junta, oi? T'estàs frenant per la Kotomi. El penses deixar per ella? Em sembla que això no és cosa teva. I tant que és cosa meva. Si ell i la Kotomi acaben junts, llavors sí que es convertirà en un mega playboy. Seria un desastre dels grossos. Què t'empatolles? Què vols dir, mega playboy? Què té a veure amb mi tota aquesta història? Tant és, ara. Vine amb mi. Per fer què? Tu vine. Què sent realment en Momonari per mi? És veritat que només em vol curar. Kotomi, ja t'has canviat de roba? Sí, espera, estic de seguida. Ho veus? Només miren de solucionar el problema que tenen a força de pràctica. Pots estar ben tranquil·la, que encara no hi ha hagut res entre ells. Ei, que m'escoltes? Oh? Felicitats! Has pogut acabar l'exercici. Demà podràs anar a la competició ben tranquil·la. Sí, la panxa m'ha fet mal uns quants cops, però ho he pogut superar. Jo també he pogut veure el mallot sense vomitar. Oh, que bé! Això no és gaire bona idea, que m'abracis. Momonari, Eh? tornaré a fer l'exercici. Si aconsegueixo tornar a fer l'exercici com cal. Vull que surtis amb mi seriosament.
torno a fer l'exercici com cal. Vull que surtis amb mi seriosament. M'he vist amb cor de fer l'exercici del tot correcte només perquè em miraves. He pogut tirar endavant perquè eres amb mi. Kotomi. Espera! On vas? A casa. Per què? T'és igual deixar-los fer? La Kotomi li ha dit el que sent per ell amb tots els ets i uts. No hauria de ser la Kotomi qui sortís amb en Junta? Però què t'he dit abans? Si passa, tindrem un bon embolic. Jo no hi pinto res aquí. Me'n vaig. Espera! Copuda! Au, doncs, començaré. Kotomi. Ja ha començat l'exercici! Ostres, què pensa fer en Junta? Li he dit que no pot sortir amb ella de cap manera. Aguanta. Karen Momonari ja sap què sents per ell. Kotomi, és veritat que m'estimes? Estic bé. Podré aguantar i fer l'exercici fins al final. Em mira algú. No. Si penso que em miren... Què passa? Ah! Kotomi! Ai, senyor! Kotomi, sisplau. Ara que tenia l'oportunitat de sortir amb tu, he fracassat de mala manera. M'havia entrenat especialment per superar-ho i ha sigut inútil. Això no és veritat. Has pogut encarrilar el problema físic que tenies i a la competició també te'n sortiràs, n'estic segur. Sí. Vaig a canviar-me. Entesos. Bé, de moment puc estar tranquil·la. Sembla que la Kotomi i en Junta no sortiran junts. Sí que triga, la Kotomi. Què passa? Una apagada? Kotomi! Espera un moment! Apa, per què s'havia d'espatllar ara, aquest trasto? Què és aquesta sensació? Per què tinc aquesta sensació tan horrible? No, no pot ser. És que no pot ser. Compleix la teva promesa, que no m'ho vas dir. Em vas dir que em volies ajudar a superar el problema abans de la competició. Ja, però
Amb els entrenaments no n'hi ha hagut prou. El vull superar sigui com sigui aquest problema. Sisplau. Espera un moment. Vas massa de pressa. Què passa amb els sentiments? Em sento com tu. Tinc el cor accelerat, ho notes? És Tobet. És la mar de Tobet. Momonari. Mira, escolta, m'agrades de veritat. Momonari. Tinc un pressentiment espantós. Junta, no em diguis que ets amb la Kotomi. No volia haver de patir més. Havia decidit que no em tornaria a enamorar de cap més noi. Però, des que et vaig veure estovar aquells salvatges al restaurant, he perdut el control del cor. Semblo beneita. Les noies com jo no tenim res de bo. Vagi on vagi, els gasos se m'escapen de seguida. Perdona que t'hagi dit el que sento, sense tenir en compte els teus sentiments. Però què dius? Els gasos no et treuen gens ni mica d'encant. Ets meravellosa. Les llàgrimes que et cauen són com joies. Momonari. Déu meu, t'ho suplico que no hagi passat res estrany. Bon dia. Déu meu, que no hagi passat res. T'ho suplico. Playboy Junta s'ha consolidat. Junta ets? Un idiota.